autor de la proposta presentada sota el lema Canòpia Urbana, és l'equip UTE Agents Ter, més Anna Coello de Llobet. Aquest és el moment en què l'alcalde Xavier Trias desvetllava la proposta guanyadora del concurs restringit per al projecte urbà de l'Espai Lliure de la plaça de les Glòries. Gairebé un mes després que es triessin les 10 idees finalistes, el jurat encarregat de prendre la decisió ho ha fet per unanimitat, destacant que Canòpia Urbana crea un espai Glòries amb caràcter propi sense precedents a la ciutat, apostant pel desplegament de la natura. La proposta vencedora és innovadora i facilita l'encontre entre persones. És sostenible i viable. I sobretot és més ecoarquitectura i menys egoarquitectura. Així, la idea proposa que Glòries es converteixi en una peça fonamental que uneix els parcs de Trinitat, Sagrera i Ciutadella i dona continuïtat a la Diagonal i la transforma en un camí fresc, transitat només per vianants i bicicletes. També es contempla la construcció d'un mirador que permetrà veure espais emblemàtics de la ciutat com Montjuïc, la Sagrada Família o la Torre Agbar. La proposta preveu concentrar el transport públic a la banda sud de la plaça, de manera que es permetrà la interconnectivitat entre el metro, el bus i el tram. L'ús de les tecnologies intel·ligents en la il·luminació o el rec permetrà reduir recursos. És un parc que busca una mica la dimensió de la ciutat i de lligar els barris del voltant i alhora de donar una importància metropolitana en aquest espai tan emblemàtic per la ciutat. Es creen una sèrie de nodes en el projecte que són intensificadors tant de l'ecologia com de les activitats. La proposta també recull tots els equipaments i habitatges que preveu el planejament actual i el compromís per Glòries adoptat l'any 2007. La ciutat, sobretot, és per les persones. Les persones porten cotxe, porten bicicleta, porten moto, passegen per la ciutat a peu, i això no és incompatible una cosa amb l'altra, però hi ha espais que no es poden convertir en un lloc només pel cotxe. Ara el següent pas en la transformació de les Glòries serà la redacció de l'avantprojecte d'urbanització de l'espai públic, que es preveu es dugui a terme aquest 2014. La intenció és tramitar i aprovar el projecte executiu el 2015 i urbanitzar la plaça en el proper mandat.